I aquesta música, com cada setmana, ens indica que estem entrant en la secció principal del programa, la secció que ens agrada titular o anomenar Amant in the Moon, un home a la lluna. Una secció on intentem conèixer una miqueta més a algun creador, algun artista, algun escriptor. En aquest cas tenim a nosaltres a una autora prou jove. Ella és Laia Jovert i Serra. És màster en estudis catalans i té un parell de llibres publicats. Un d'ells va guanyar el Premi Divendres Cultural de Cerdanyola amb el llibre Cicles, un llibre que està publicat per la Universitat de Barcelona. I l'altre, el darrer, el que acaba d'eixir fa molt poc de temps, Més enllà dels grills, amb el qual va guanyar el 15è Premi de Poesia a l'Ella a Maria Oleart. Un llibre que ha estat publicat per l'editorial La Comarcal. Però, com sempre, el més important és el que ella ens va contar. Així, tot d'una, comencem l'entrevista. Què tal, Laia? Hola, molt bona tarda, molt bé. Molt bé, contenta. Moltíssimes gràcies, Laia, per estar amb nosaltres i per permetre'ns conèixer-te una miqueta més. A vosaltres. Estic molt contenta de ser aquí amb vosaltres aquesta tarda. Doncs el primer que ens agrada, pràcticament de tots els autors i autores, és que ens parlen una miqueta dels orígens. Com és que va donar per agafar una ploma, un bolígraf, un paper en blanc i dedicar-te a això tan complicat com és la literatura? Doncs mira, és d'una banda un fet una mica fisiològic, encara que és un terme una mica prosaic dir-ho així, però és gairebé com menjar o com dormir. És una acció vital, podríem dir, de manera que no me l'he plantejada mai com una acció a fer, sinó que ja gairebé que funciono molt amb ella, no? Sempre he llegit, m'ha agradat molt escriure des de petita i bé, és una manera també d'explicar-te i d'entendre el món, d'endreçar les idees. Podríem dir que per això he escrit. Fa molt de temps que estàs escrivint? Doncs a casa sempre he trobat algun moment per escriure des de petita. El que passa és que sempre costa ensenyar-ho, no? Sempre són aquelles coses que són molt íntimes, que un les fa per un mateix. I bé, quan vaig acabar els estudis, la carrera i vaig tenir una mica més de temps, doncs vaig endreçar una mica el que hi havia a l'escriptori i doncs vam enviar-ho al Premi de Cerdanyola i va poder sortir publicat. I què va suposar per tu accedir per primera vegada a la lletra impresa? Inicialment és un xoc. És un xoc perquè esclar, costa veure's en un llibre, costa veure els pensaments d'un mateix en un llibre, anar a la llibreria de la ciutat, del teu poble, d'allà on siguis, i poder veure aquell llibre al costat d'altres autors que llegis tota la vida. És una mica estrany, no? Però bé, després fa molta alegria, fa molta il·lusió, perquè és compartir una sèrie d'inquietuds, de pensaments cap a fora, i això sempre és molt bonic. Ens has parlat que t'agrada molt, causava per primera vegada mirar el teu llibre al costat d'altres llibres que havies llegit, i aquesta afirmació ens ve molt bé de cara a saber una mica quins són els teus gustos literaris, quins són els autors que més t'han influït, aquells autors que poden denominar de capçalera. Doncs la veritat és que n'hi ha molts, i de totes les nacionalitats i de tots els temps. És difícil citar 3 o 4 noms, però potser, mira, com que ara tinc els 2 llibres aquí davant,
doncs potser més senzill resumir-ho amb els noms dels autors de les cites que apareixen als 2 llibres. D'una banda, doncs, m'agrada molt llegir els presocràtics, també els autors romàntics, una cita de l'Emily Dickinson, i després, doncs, esclar, tot el que hi ha a casa sempre és molt, molt important, no? Aquests poetes que hi ha citats a Més enllà dels grills, la Quima Jaume, Miquel Bauçà, altres que tampoc apareixen però que sí que he llegit força i m'agraden molt, en Joan Vinyoli, per exemple, i bé, la veritat que moltíssims. La llista és inacabable, em sembla. Per tant, possiblement tu compartisses amb molts altres escriptors que llegir és imprescindible per a poder replantejar-se l'escriptura. Sí, la veritat és que sí, i és gairebé és un fet directe, no? La lectura fa moltes vegades, no en tots els casos, però en molts casos fa que tinguis ganes d'agafar el bolígraf i posar-te a escriure, no? És gairebé recíproc, o sigui que sí, jo gairebé diria que és imprescindible si un té ganes d'escriure que llegeixi, sempre és important. Hem constatat que tant en el llibre de cicles com en el darrer de Més enllà dels grills, després parlarem del títol, doncs tendeixes a fer una poesia, no diguem telegràfica, però sí molt breu. Quin és el sentit? Per què consideres que la poesia ha de tendir cap al silenci, com hi ha poetes que creuen així, per exemple? Sí, de fet, la veritat és que sempre m'ha sortit d'aquesta manera. Em costa moltíssim expressar-me en versos llargs. En alguns moments m'hi he barallat fins i tot, no? Allò de dir, ostres, Laia, no hi ha manera que facis un poema de més de 10 o 12 versos. Sí, potser com dius tu, doncs és una via per arribar a la introspecció d'una forma més directa, no? En versos breus, t'ajuda a llegir i a escriure més a poc, no? Dones una importància al mot molt gran, no? És una manera que m'ajuda, és una via més directa, diguem. Per tant, podríem també parlar que un dels grans receptors, potser per tu, de la teva poesia ets tu mateixa, no? Per a sentir-te una comunicació interna i després ja al públic. Perdona, ara no t'he sentit gaire bé, al fons. Sí, que consideres o valores molt, per exemple, que l'obra t'ha d'agradar a tu, per tant, el destinatari principal ets tu com a escriptora i després ja vindrà al públic o hi ha un interès també d'agradar? Bé, gairebé que és un diàleg. Penso que és almenys en el meu cas, és un diàleg en primer lloc amb mateixa, no? És una sèrie de preguntes que sorgeixen a l'interior d'un mateix i després segurament sí que l'inconscient, no? Del que escriu sempre hi ha també aquesta voluntat de carar-se amb el lector, no? De fins i tot emmirallar-se amb algú altre, buscant, no? Hi ha aquest sentit de recerca, de similitud amb l'altre. És a dir, que sí que segurament hi ha les dues coses, no? Una vessant més íntima d'un mateix i després aquesta voluntat de trobar-se amb el lector, com tu dius. I com és que decantares dins del món de la literatura per la poesia, sabent que es tracta d'un gènere minoritari, a més que la poesia en català té encara menys lectors? Com és que et vas animar i no vas optar, per exemple, per la narrativa? Doncs no sé si és que és el gènere més, diguem, difícil de publicar o no, però sí que és el gènere que et permet, com deia abans, trobar-te més amb tu mateix, perquè és el gènere que s'escriu des del sentiment, no?
La narrativa també pot ser autobiogràfica i també es pot escriure des del sentiment, però diguem que queda més emmascarada, més maquillada, no? La poesia és un cop de ventre on et mostres a tu mateix, no et reveles davant dels altres, i suposo que com que hi ha aquesta intenció d'explicar-se i d'entendre el món, com et deia, doncs la poesia és la via que m'ajuda a fer-ho. El títol del primer llibre era Cicles i també potser això ens connecta a, per exemple, elements més originaris. Per exemple, podria haver alguna influència a la teva obra de literatures com és el haikus japonès? Sí, podria ser, perquè sí que hi ha molt aquesta tendència filosòfica oriental, no? Cicles té un cert caràcter místic, hi ha una recerca mística, no em sembla, a Cicles, o sigui que sí que es podria alinear en aquest sentit als haikus. Potser no tant en la forma, però en el contingut potser sí. I després tenim ja el llibre, el segon, i per ara el darrer, Més enllà dels grills. Un títol certament cridaner, un títol molt bonic. Què pretens indicar amb aquest títol? Bé, la veritat és que els grills representen uns quants conceptes que es troben repartits al llarg de l'obra i bé, hi ha una sèrie d'enigmes. També el títol és una mica enigmàtic i bé, entrant una miqueta en el llibre, doncs el lector pot anar veient què són aquests grills, no? També què són aquests grills per ell, no? També hi ha aquesta intencionalitat de que el lector hi trobi una mica la seva pròpia experiència en aquests grills, que poden ser els versos, que poden ser les absències, unes quantes coses poden ser aquests grills. Podria, per tant, tindre una certa connotació simbolista la teva poesia, en aquest cas? Sí, una mica sí. Algú ja n'ha parlat, el pròleg, en Josep Maria Calleja també fa referència a això, no? És una poesia una mica críptica, s'ha d'anar entrant a poc i hi ha aquest joc de símbols, sí, també una mica amb cicles, també passa això, el primer llibre. I en aquest sí que trobem una novetat en relació amb l'anterior, que és el joc visual de les paraules, perquè, per exemple, hi ha poemes que ens podien fins i tot recordar un cal·ligrama, no? Exacte. Sí, de fet, ja des del principi del llibre hi ha una intenció, sembla, no sé si inconscient o conscient, de fer figures, perquè ja el primer vers del llibre ja utilitza aquest mot, aquest terme figurar-se, no? Encara que l'utilitza com a verb, no com a substantiu, sí que hi ha aquesta intenció de dibuixar doncs les idees amb els mateixos poemes, no només amb els mots, sinó també amb els versos. I hi ha un bloc al llibre, que és el segon, que es diu Becs i Tàvecs, on sí que es poden veure diferents figures amb els poemes, sí. Després d'haver aconseguit el Premi Alella Maria Oleart, òbviament, la teva figura com a escriptora, segur que ha assolit una major popularitat, entre cometes, i sempre salvant les distàncies que suposa la popularitat dins de la poesia. Què ha suposat la publicació de Més enllà dels grills dins de la teva trajectòria literària? Home, sempre el premi, el reconeixement d'un jurat sempre t'ajuda a seguir escrivint, t'estimula, t'esperona, i la veritat és que és una alegria, doncs, veure que això ho pot llegir gent que no coneixes, que pots compartir aquests sentiments o aquests dubtes o aquests anhels de recerca amb altres persones. Sempre és molt, molt gratificant. A la vegada, en el meu cas, sempre costa una mica, perquè, com deia abans, doncs, són coses que venen molt de dintre i és difícil, no?, també
també veure que de cop i volta són accessibles a més gent. Però sempre és una molt bona notícia, la veritat que sí. I ara, Laia, està treballant en el futur llibre, el tercer llibre, o t'has deixat un temps per a pensar, per a explorar aquest món interior abans de posar-te mans a la feina? Doncs la veritat és que ara sí que fa un temps que estem una mica tranquils amb l'escriptura de la poesia. De vegades va bé que passi un temps i sobretot un necessita també viure, no?, per escriure. I també potser pel fet que hem entrat en el món narratiu, fa poquet hem publicat un llibre infantil. I bé, la veritat és que doncs, fa un any m'he sentit cridada també per explorar els camps de la narrativa, la novel·la, en aquest cas la novel·la infantil i el conte, la narració breu. O sigui que això també fa que de vegades t'apartis una mica, no?, de la poesia, malgrat que jo penso que sempre hi és i que bé, doncs tard o d'hora alguna cosa sempre acaba sortint. Per tant, estàs fent incursions en altres gèneres i esperem que aviat, amb un temps potencial, tornes al món de la poesia. Bé, sí, la veritat és que amb moltes ganes de compartir-ho una altra vegada, sí. També una de les altres coses que ens agrada preguntar als nostres escriptors és que ens reveli una miqueta les seues tècniques de treball. Així saben que hi ha escriptors que necessiten escriure amb una determinada eina, per exemple un bolígraf o una ploma a l'ordinador, en un espai determinat, amb unes condicions determinades. És el teu cas? O ets molt més tot terreny i pots escriure en qualsevol lloc i de qualsevol forma? Doncs la veritat és que no, soc bastant casolana i necessito escriure molt al meu escriptori i amb l'ordinador. També és veritat que vaig per èpoques. A vegades doncs, et ve molt de gust sortir a l'exterior, retrobar-te amb la natura i perdre't per algun lloc així una miqueta més salvatge i agafar una llibreta i un bolígraf. Però en general m'agrada força. Soc un animal força casolà. M'agrada força escriure des de casa. Doncs ara el que tocaria seria escoltar la teua veu llegint-nos una breu selecció dels poemes dels dos llibres, tant de cicles com de Més enllà dels grits. Molt bé. Doncs si us sembla us llegiré un parell de poemes del segon bloc, de Més enllà dels grills, que és aquest bloc on dèiem que hi havia figures. Vosaltres no les podeu veure, però així també quedarà una mica doncs, en la vostra imaginació. El dia desungla la memòria i jo atardo les nits. S'esqueixen preguntes de temple i arboren murs de tu. Claquegen les quietuds, les dents per un mossec. Un vent distreu els anys dels centraïts encivellats. Esmusso les roderes del rugit per fondre'm els volcans. La sang m'escriu postals de continents deshabitats. I si voleu, doncs us llegeixo un altre poema molt breu del primer bloc, Sí. Més enllà dels grills. Endavant. Que es diu Èter. Sempre et figures l'incert. On suren les coses que queden? Per què no s'escuren al fons de l'etern llanguiment? I com que són molt curtets, doncs, si voleu, us en llegeixo un parell de cicles, també. Sí, clar. Així tenim el primer poemari. Correcte, així tenim una visió global de la teva obra fins ara mateix. Molt bé. Doncs aquest que us llegiré és d'un bloc que es diu Gràcia. No té títol, és un bloc de diversos poemes que van tots seguits i diu així. Un matí d'abril en Gràcia
s'ajoca en mi un somriure ignot i torno a dir espornejant el càntic de tots els càntics. Besso mel pels ulls i llou déus telúrics d'una vella glòria en un retorn eclèctic. I doncs n'agafarem un altre, que és del primer bloc de cicles, que diu així. Jo no sé caminar com el moribund o el captaire que demana almoina. Em lligo les mans a la carn i em xuclo sense recança. Marxo lentament a les palpentes d'aquest espai tan pur, salvada d'una terra impossible. Hi vaig i no m'aturo. Doncs, Laia, moltíssimes gràcies per haver-nos compartit amb nosaltres el teu temps, la teva poesia i, per què no, la teva visió de la literatura. Moltes gràcies a vosaltres. A Mar de Muses continuem seguint-te, continuem explorant la teva obra i esperem que aviat, en uns mesos o un any, puguem comptar amb una altra de les teues obres per poder gaudir de la teva literatura. Molt bé, esperem que sí. Moltes gràcies i a veure.